Vine els cavalls. Hola de nou i benvinguts a un altre vídeo en el nostre canal. Avui serà un videoblog. Estem baixant cap a Tortosa. Hola, digues hola. Hola. I res, intentarem anar gravant una altra vegada tot el que puguem, anar-vos explicant una miqueta. I estem molt contents perquè és la nostra primera recreació oficial en batalla després de molts mesos parats. I res més. Ara xec. Ah, que no? Digue! Ah, sí, me falla. Este será un vídeo de una carrera. Estoy en Tortosa. Vine els cavalls. Bon dia, no eren ni les 9 del matí i ja ens havien preguntat de què anàvem disfressats. Algun dia s'haurà de parlar d'això i serà aviat. Seguida agafava molt ràpid i una vegada amb el trosset aquest de la tela o de la llesca encesa, doncs per exemple amb pima, Etiqueta? Ah. L'escultura aquella. a l'horta va sortir, però no fa gaire. Ah, sí? Així, espera una mica. No, no,
Ah, també l'escalfes, la turquesa. Si no queda molt estriat. El xoc, Ja. Perquè llavors... temperada una mica i ja està. Sí. Això és perquè no s'obri. algun recipient per omplir d'aigua bona? Teniu alguna cosa de per posar aigua bona per beure? No se la veiem, mira, això. Sí, anem. De la Santíssima Trinitat. En nom de la Santíssima Trinitat. Pare, Fill i Esperit Sant. Pare, Fill i Esperit Sant. Juro no abandonar la meva bandera. Juro no abandonar la meva bandera. I fidelíssim Principat de Catalunya. Visca! Visca! Visca!
Tango 10! En honor als nostres soldats! En honor als nostres morts! Fort! Gràcies a les armes! Descanseu de les armes! Com a article primer, la ciutat i castells de Tortosa, amb els fortins a tir de canó, seran entregats als excés de sa majestat 4 dies després de les senyals capitulacions. I un cop concloses serà entregada a la porta de la catedral i durant aquest temps no es farà cap possibilitat ni obra de continuació d'atac o defensa. Esteu d'acord? Se concedeix. Article segon, que els oficials, soldats, amb els seus familiars i domèstics sortiran per la bretxa sense ser detinguts, amb tambor, bala a la boca, metge encesa, banderes desplegades en direcció a Barcelona, sortint el dia 15 al matí. Es concedeix. Tercer, que els soldats ferits que no puguin sortir amb la guarnició seran mantinguts pels enemics a la seva costa i després de sanar podran reintegrar-se als seus regiments lliurement. Es concedeix. Que el brigadier Petit, cap dels enginyers de Tortosa, els enginyers i encarregats de les fortificacions gaudiran d'aquesta capitulació i sortiran amb les tropes en direcció a Barcelona. Es concedeix. Cinquè, no serà permès a cap oficial o soldat de l'exèrcit enemic entrar a la plaça abans de l'evacuació, ni cap oficial o soldat podrà anar al camp enemic. Es concedeix. Sisè, que tots els articles de la present capitulació no estaran subjectes a cap interpretació o equivocació, perquè aquests seran executats i entesos al peu de la lletra. Es concedeix. Fet al camp de Tortosa l'11 de juliol de 1108. Senyors, confiem en que compliran estretament la seva paraula. Donem la nostra paraula. Espero que vostès i el seu monarca també. Com a oficials i tropes del rei de França li puc garantir que aquesta paraula serà completa. Visca el rei Carlos! Visca la reina Isabel!
fins aquí aquest recreblog que fa estira cap a Castelló, València. Merda. Doncs fins aquí aquest recreblog. Esperem que us hagi agradat. A nosaltres ens ho hem passat molt bé, de veritat. Fèiem moltíssim temps que no podíem gaudir de la recreació amb tots els altres companys i està molt bé. Ens ho hem passat molt bé, l'organització bé i moltes ganes de la propera. Si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu posar un like a baix i subscriure-vos al canal per no perdre-us cap altre vídeo ni acte ni res. I ens veiem a la propera.